Volia dir només 3 coses. Una, dimarts es constituirà el Senat d'Espanya i faltarà un representant de la Generalitat i faltarà un representant del grup socialista. 2, manifestar el meu respecte absolut per totes les persones, per totes les idees, i recordar que la primera vegada que vaig parlar en aquesta cambra del Senat va ser quan em vaig oferir a acompanyar el president Puigdemont per evitar l'aplicació de l'article 155. I tercer, dir-los que sigui quin sigui el resultat de la votació, per dolorós que pugui semblar, no em restarà ni un bri de voluntat de trobar solucions acordades a partir de l'únic camí que tenim, que és el del diàleg, la negociació i el pacte. Gràcies. Atès que hi ha hagut 25 vots favorables, 65 en contra i 39 abstencions, queda rebutjada la proposta de designació en representació de la Generalitat al Senat del senyor Miquel Iceta i Llorens. S'aixeca la sessió. Gràcies. Avui tenim una votació en la que hi ha molt més en joc del que pugui semblar de les relacions entre Catalunya i la resta d'Espanya. I vostès ho tornen a fer. Tornen a vulnerar drets. Tornen a volar ponts. Tornen a anar contra l'interès general amplíssimament votat el 28 d'abril, que van votar diàleg. El no d'Esquerra, doncs, avui cau pel seu propi pes i en bloc, convençuts, i no només per les formes, i no ens parlin de cortesia. On és la cortesia? Amb els diputats que són a la presó. Eren companys d'escó, seus, també. On és la cortesia amb aquells que han compartit escó, bregues parlamentàries, complicitat als passadissos? On és la cortesia amb les famílies dels presos i dels exiliats? Aixecar-se i mirar-los als ulls a unes famílies que pateixen. Tan alt era el cost polític que va vèncer la humanitat? El socialismo con el separatismo está claro que es un fracaso, puesto que al final, miren el pago que han tenido ustedes con todas estas concesiones, con tanto rondar los pactos con aquellos que no son constitucionalistas. El separatismo no es de fiar. Ellos tienen un plan a largo plazo, lo sabemos todo el mundo, no van a parar. L'excepcionalitat és brutal, però és que fa un any estàvem sotmeses a l'aplicació del 155. Així que jo demanaria coherència i responsabilitat i que abandonen aquesta gesticulació. I ho diem reconeixent que el senyor Iceta s'està cobrint de glòria, s'ha de dir, amb les declaracions que està fent sobre l'aplicació del 155 i comparant Catalunya amb Sarajevo. Aquestes declaracions incendiàries, senyor Iceta, no són pròpies de vostè. Del senyor Borrell les esperàvem. De vostè li he de dir que no tant. I també és cert que els socialistes s'han equivocat en les formes i en els tempos. I estem veient que ja l'estaven nomenant a vostè president del Senat quan encara no formava part d'aquella cambra. Per tant, massa respecte a les institucions. On era el diàleg quan volíem un diàleg de debò i posaven unes condicions i vostès van preferir anar a eleccions negant uns pressupostos? N'estem cansats de la falsa retòrica del diàleg. Volem política amb majúscules. I finalment, parlem de cortesia parlamentària. Miri, la més antiga de totes les cortesies parlamentàries, senyor Iceta, és que al Parlament de Catalunya hi puguin haver 135 diputats amb tots els seus drets i els seus deures. No oblidem que va estar a favor de l'aplicació del 155 i que aquesta setmana ha vingut recordant que si l'ha de tornar a aplicar, el tornarà a aplicar. La segona no oblidarem tampoc que a l'octubre del 2017 va anar a capçaleres de manifestació acompanyat de l'extrema dreta, el que significa blanquejar el feixisme i l'extrema dreta.